Ja els tenim tots aquí preparats. Veurem com es mouen els lleons teatrals de Pau Miró. Doncs sí, perquè Pau Miró acaba d'estrenar com a autor, també com a director a la sala tallers de TNC, aquests lleons. És la segona part d'una trilogia animal que va començar amb búfals, segueix ara amb lleons, i després a l'estiu, en principi, amb girafes. Pau Miró, bona nit. Bona nit, Toni, què tal? Què s'amaga darrere d'aquests títols? Quina metàfora amaguen aquests títols bestials? Diguem-ne que la vida és una selva i que nosaltres uns bèsties. Sí, jo crec que cada vegada més, per exemple, en un barri difícil necessitem un lleó per sortir endavant, no? Necessitem una miqueta de violència per sortir-nos-en, no? Escolta, la primera part de Búfals, diguem-ne, sí, la primera part de la trilogia, hi havia els germans d'una família, només els fills. Ara hi has fet sortir els pares. Sí. Són personatges que es van repartint al llarg de les tres peces, o no? Sí, entre les tres peces hi ha certes repeticions, hi ha com rimes, podríem dir, si fos una mica una partitura musical. Però aquí, llavors, volia donar una mica més de protagonisme als pares, no? Si a Búfals tenien la veu els fills, els germans, aquí m'agradava fixar-me en els pares. Jo crec que de vegades és molt difícil ser pare i que de vegades els pares es comporten com a lleons, no? per cuidar els seus fills. Per cuidar-la. Escolta, una bugaderia és una de les escenaris centrals d'aquesta funció, d'aquesta trilogia. No sé si fa servir les rentadores, com ho fa, per exemple, la Isabel Cuixet a les seves pel·lícules, que diu que serveix perquè els dos personatges netegin allò de brut que tenen a dins. Sí, el que passa és que a les nostres obres no hi ha manera de netejar-ho. Les rentadores donen voltes i voltes, centrifuguen, però no acaben de fer net. No sé què passa, tu. Tu no t'has reservat cap paper, perquè Pau Miró també ha fet d'actor al llarg de la seva carrera. Ara es dedica molt més a l'escriptura i a la direcció. Tu no t'has reservat cap paper aquí, eh? No, m'agrada molt escriure cada vegada més, dirigir, ser molt pesat amb els actors, que és el que m'agrada, i això d'actuar cada vegada em fa més mandra. Escolta, quina escena veurem aquí amb el Bernat Quintana i l'Anna Alarcón, els quals també saludem i agraïm que estiguin aquí aquesta nit per oferir-nos aquest fragment de lleons. Què veurem? Sí, veurem un tas al final del primer acte. Un desconegut ha arribat a una bugaderia amb una camisa tacada de sang. La seva camisa s'està rentant i sembla que la filla de la bugaderia està apropant-se a aquest noi. Hi haurà liu o no? Jo crec que acaba bé aquesta obra. La veiem des del sofà. Un plaer. Gràcies. Fins ara. Fins ara. T'imagines que ara comencés a nevar? Aquí dins, una bona nevada. T'ho imagines? Que nevés dins la bugaderia? L'any passat vam fer reformes al pis de dalt. Queien trossets de sostre. Per què vols que nevi? Necessito refrescar-me. Tens calor? Vols que hi posem gel al Colacao? No, no, no em facis cas. Només era una manera de parlar. No vols Colacao? Em sembla que tens sort de tenir els pares que tens. Hi ha dies de tot. Suposo, però no ho sé. El teu pare m'ha fet menjar. La teva mare gairebé m'ha abraçolat. I tu? Jo què? Tu m'has fet ballar. També hi treballes, a la bugaderia? Sí. Hi ha una mena de calma quan entres aquí dins? No perquè hi hagi res especial ni perquè tingueu gaire bon gust, però no sé, es nota que... No sé. A casa meva tot és tan fred. Normalment, els que viuen ara en una planta baixa són immigrants, com els de la carnisseria islàmica d'aquí al costat. La botiga al davant i la casa al darrere. Et molesta viure com un immigrant? Sempre he viscut així. Et molesta? No, només dic que no és tan ideal com et pugui semblar. Suposo. És una mica trist, aquest lloc. Tranquil, però trist. M'agradaria viure en un altre lloc. M'agradaria viure millor. Per què segueixes aquí? Sí, ja ho sé, se m'està passant l'arròs. Per algun motiu? Perdona, no volia... No he pensat que... No, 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 tranquil. Vas tenir un accident? Et molesta que t'ho pregunti? És una mica estrany d'explicar. Avui ha sigut el dia més estrany de la meva vida. És com un puto malson i ho segueix sent. Gràcies. No, no ho dic per tu ni per vosaltres. No, i per què ho dius? Tant li fa. Només volia dir que avui és el dia indicat per entendre coses estranyes. El meu germà petit... Va morir. Desaparèixer. Una nit va desaparèixer i ja no va tornar mai més.